Les teves publicacions d'Instagram tenen menys visibilitat que mesos enrere? No és res personal, ni contra tu ni contra la teva marca, sinó que és cosa del senyor algoritme que canvia cada 2x3 per complicar-nos la vida. Com funciona ara? Doncs premia més l'estona que la gent passe mirant el teu contingut, sobretot en cas de vídeos. Premia més que tinguis comentaris que no pas likes. I premia els comptes que publiquen amb constància i coherència. I per fer això s'ha acabat de publicar, doncs, avui perquè tenim una estoneta, fem unes quantes publicacions i ens n'oblidem fins vés a saber quan. No, cal una estratègia. No saps per on començar per publicar amb estratègia? Et recomanem que llegeixis l'últim article que hem publicat al nostre blog, on parlem sobre com funciona Instagram i a més et donem accés a una guia on t'expliquem l'ABC de l'algoritme actualment. Si tot i així vols que professionals se n'ocupin, contacta amb nosaltres.